Més coses. Cap de setmana també de ciclisme, important, perquè l'Isaac Gálvez no només va haver-hi la prèvia i el post de l'ascens del Club Bàsquet Samà del sènior masculí, sinó que a més vam tenir, si té important, onzena Isaac Gálvez dins d'una clàssica. Sí, sí, i onzena que ha pogut tornar de nou al seu lloc habitual, just davant del poliesportiu Isaac Gálvez, i ha pogut celebrar-se amb normalitat. Una onzena edició que de nou pertanyia al calendari de grans clàssiques catalana, diguéssim, el millor calendari que hi ha a nivell català de curses de ciclisme. Una cursa que es va decidir en favor dels ciclistes del Control Pack, ja ho sabeu, aquest recorregut de 127 quilòmetres pel Penedès, amb els camins estrets, doncs, com a grans protagonistes, que sempre em fa que si puguis punxar, que sigui tot molt estret, que hagis d'estar ben col·locat tota l'estona i que hagis d'estar molt i molt atent a tot el que passa al cap de cursa. Doncs bé, els ciclistes del Control Pack, i més concretament, dos ciclistes russos, van ser els que van arribar escapats del mateix equip i es van jugar la victòria entre ells. Ilya Shegolkov, del Control Pack, va ser el guanyador, es va imposar sense problemes. Aquí ja ho hem vist, arribant per davant de Blas Shishkin, del Control Pack, també, doncs, que va ser segon, i un altre ciclista rus, de l'MP, de l'equip d'Antonio Pineda, doncs Sergei Malnev va ser el tercer classificat d'aquesta nova edició de la clàssica Isaac Gálvez, que segueix sumant, segueix celebrant-se, i és una magnífica notícia perquè això, doncs, dona molt valor a tot el ciclisme i la feina, perquè recordem que aquesta temporada aquesta cursa l'ha organitzat l'escola ciclista Isaac Gálvez. Molt bé, perfecte. Deies d'Antonio Pineda, del Vilanoví. Del Vilanoví, Antonio Pineda. Que una vegada més està a càrrec d'un equip. Sí, sí, el seu equip clàssic del Camp Clar de Tarragona. Ha tingut molts noms. Ha tingut molts noms. I molts patrocinadors. Exacte, ara és MP Group i continua ell al capdavant. Molt bé, per tant, podi íntegrament rus? Podi íntegrament rus. De fet, els russos són els que estan manant en aquesta temporada a les grans clàssiques catalanes.